promoure el coneixement del paper crucial que té la llum en la ciència, la tecnologia o les comunicacions de la nostra societat. Aquest és un dels objectius de la celebració del Dia Internacional de la Llum, un certamen amb activitats tècniques i acadèmiques, però també de més populars. Entre el 12 i el 15 de maig, Terrassa assumeix la capitalitat d'aquesta tercera edició. Els actes arrenquen aquest divendres al vespre a la Masia Freixa i acabaran diumenge al migdia al Teatre Principal amb un espectacle multimèdia. Entremig, xerrades, demostracions, conferències i d'altres activitats per difondre també la necessitat de mantenir una bona salut visual. És un gran esdeveniment, un esdeveniment a nivell estatal, un esdeveniment de ciutat, i l'hem intentat dissenyar perquè sigui així. Té actes relacionats amb el món acadèmic i amb discussió de l'ús de la llum en diferents, en diferents matèries, però en té altres de celebració ciutadana. Que nosaltres som la Facultat d'Òptica i Optometria, nosaltres formem uns professionals que són claus en l'atenció de la salut visual de les persones, i òbviament l'element principal amb el que treballem, si algú em preguntes amb què treballeu, nosaltres treballem amb llum. Que la llum és una eina molt transversal que ens afecta o que té implicacions en tota la nostra vida quotidiana i en molts camps de recerca, d'educació, de salut, d'entreteniment, de comunicació. Una de les activitats més destacades és la Ruta de la Llum, un popular itinerari per 10 monuments de la ciutat que explicaran 10 històries de llum. Un recorregut que passa per llocs emblemàtics com la Dona Treballadora, la Masia Freixa o la Universitat d'Òptica i Optometria, entre d'altres més desconegudes com les Xemeneies de l'Oliu, la del Vapor Busquets o la de Roca i Pous, entre d'altres. El Dia Internacional de la Llum s'havia de celebrar l'any passat a Terrassa. Ara, dues edicions conjuntes posaran la ciutat en el mapa internacional del coneixement, la salut i la innovació, amb les àmplies i transversals aplicacions que té la llum en la societat.